Iniciem la tercera edició de Talent Lab i ho fem amb un cicle de diàlegs interdisciplinaris oberts al públic on explorarem les relacions entre natura i tecnologia. El tercer diàleg està centrat en un paisatge, Fukushima. Tal com jo ho entenc, que soc geòloga i tinc la visió de que la Terra que veiem és el resultat d'una sèrie de processos que estan en marxa i han estat en marxa des de fa milions d'anys. Per mi aquest paisatge el crea la Terra. Nosaltres de vegades incidim a petita escala i a escala humana, a petita escala tant a nivell local, si comparem amb el que és aquesta factoria de la Terra, de les plaques que es mouen amb la nostra incidència a petita escala, a escala humana és molt mínima. També a nivell del temps, en el temps geològic parlem sempre de milions d'anys, a escala humana parlem de desenes, centenars d'anys, que és el que s'arriba a veure o a recordar a nivell humà. I, per exemple, el Japó és un dels llocs on aquesta activitat de la Terra, aquesta creació de relleu, destrucció de l'escorça que s'enfonsa sota unes plaques sota les altres, i al fer això donen lloc a terratrèmols, a erupcions volcàniques. El Japó justament és un dels llocs on aquesta dinàmica és més viva i més aparent, més clara, que la podem observar directament. El paisatge segurament ni el trobem a la natura ni el modelem amb la cultura. De fet, el paisatge, com l'entenc, és essencialment cultural i essencialment natural alhora. De fet, no conec paisatge sense cultura ni cultura sense paisatge. I fins i tot les grans reserves naturals de la biosfera o els grans parcs nacionals són fruit de polítiques concretes moltes vegades on intervenen factors tan humans com infraestructures, les economies locals, les economies globals, el turisme, ideologies concretes o plans integrals de gestió del territori a mans d'experts o identitats nacionals, per exemple. En aquest sentit, per exemple, el Parc Natural del Mont Fuji, al Japó, creat el 1936, o la plaça més concorreguda de Tòquio es poden pensar igualment com a paisatges fonamentalment humans. La divisió estricta entre natura i humanitat, entre allò que és natural i humà, doncs ha generat segurament gran part del que entenem com és, del que diem que és la modernitat del món occidental, i ha tingut divisors tan il·lustres com Francis Bacon o Adam Smith, que s'han inspirat també en altres tradicions més antigues com la judeocristiana o la del món grec. Aquest projecte de divisió ha tingut conseqüències, algunes vegades molt funestes i amb lacres, algunes de les quals les més grans de la humanitat, com el colonialisme, el racisme, el productivisme a ultrança o el masclisme fins i tot. El paisatge de Fukushima evidencia altra vegada que aquest projecte de controlar la natura, fins i tot els seus ítems o elements més petits, com són els àtoms, ha portat moltes vegades al control i subordinació de cultures, de grups socials i dels paisatges en els que estan inscrits. I en un moment on l'arsenal nuclear a nivell energètic i a nivell militar, en un moment en el que és el més gran que ha existit mai, aquest projecte de racionalització, de divisió entre natura i humanitat, té la capacitat avui potencial de destruir totalment la humanitat. I llavors seria, amb aquell resultat, quan la natura camparia finalment a bastament per tota la superfície de la Terra.